El mercat de la informàtica mòbil, portàtils i tablets creixerà un 10% a Espanya durant l'any 2014 i superarà els 5 milions d'unitats. Les xifres formen part d'un estudi realitzat per l'Observatori Toshiba, que assegura que el mercat de portàtils, que en 2013 va créixer un 14%, frenarà la seva caiguda i les tablets creixeran entorn un 20%. La previsió per 2014 és que el mercat de tablets augmenti la seva rendibilitat i que estigui caracteritzat per l'adoptació del sistema Windows 8 per equips de major potència informàtica i més orientats a la productivitat.